Tenir una feina estable és un repte per a les persones amb discapacitat intel·lectual. Representa disposar d'un salari i obre la porta a establir relacions socials. Però què passa quan arriba la jubilació? Tornem a casa, estem preparats per a aquesta nova etapa de la nostra vida? Un programa nou acompanya a les persones amb discapacitat intel·lectual a fer aquest pas. I les assessora per mantenir relacions i activitats quan s'hagin jubilat. Hola, buenos días. Buenas tardes. Me llamo Joaquín. Siéntate, Joaquín. Ahora te explicaré un poquito para participar en el proyecto. Pues principalmente primero sería pues empezar a conocernos, ver un poquito pues cuál es tu día a día, cuál es tu rutina, qué actividades estás haciendo. Per què has decidit apuntar-te a aquest projecte? Porque quiero que me ayuden el día de mañana, enseñándome cosas que yo en un futuro las pueda utilizar. Al final s'acaba una etapa que per moltes de les persones que atenem és una etapa molt llarga, on es creen molts vincles, on s'estan molts anys fent una mateixa rutina cada dia. Llavors és molt important preparar-los perquè quan es tanqui aquesta etapa i comenci una nova, vegin que hi ha oportunitats i que hi ha vida més enllà de la feina. Explícame un poquito, pues, por ejemplo, el fin de semana, si haces alguna cosa. Sí. Yo los sábados quedo con mi pareja en el centro, me voy a tomar un cortado, un café, lo que sea. Vale. Luego los domingos me quedo en casa, me voy al pabellón, al lado de casa. Cuando puedo, por la mañana me voy al campo de fútbol a ver los críos. Eso, ahí estoy todo el fin de semana. O voy con mi pareja y cuando no quedo con ella, irme a ver a los críos. Que mi ilusión ver cómo los críos juegan. Les activitats al final les decideixen les persones que atenem. A vegades doncs, venen i et diuen a mi m'agradaria fer zumba o per exemple detectem que necessitarien fer una formació d'informàtica. Llavors a través d'aquí és que nosaltres valorem quins tallers podem arribar a fer. Si les persones ens demanen vull fer un curs de costura, un taller de costura i nosaltres no el fem, poder contactar amb el centre cívic del seu barri i fer el contacte perquè puguin arribar a fer-ho. Aquesta és una també de les nostres tasques. També, per exemple, el Joaquín ha comentat que a ell li agradaria potser en un futur tornar a ser entrenador de futbol, per exemple, contactar amb aquell pavelló on en el seu moment ho va fer i poder veure si hi ha una possibilitat de fer una col·laboració o fer alguna cosa que ens pugui facilitar que es pugui dur a terme. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estáis? Hola. Buenas tardes. ¿Qué idea tenéis de lo que es arteterapia? ¿Alguien me sabe decir algo? Tranquilidad. ¿Tranquilidad? Yo creo ¿Vale? que relajación. ¿Qué? Relajación. Relajación. Pintas, dibujas, pones música. Dibuixa molt bé. Des de petit que ella agafava fòlios i feia coses i jo crec que sí, perquè se veu ell més tranquil. Quan una persona es jubila, té un canvi brutal a la seva vida, no? Passa de treballar, d'aixecar-se cada dia per anar a treballar i de cop i volta arriba un dia en què ja no s'ha d'aixecar per anar a treballar. A banda, quan les persones es jubilen tenen una pèrdua econòmica. Hi ha moltes de les persones amb discapacitat que tenen dret a una sèrie de prestacions econòmiques en etapa laboral, és a dir, que poden estar treballant i a banda cobrar una sèrie de prestacions, però en el moment en què es jubilen deixen de ser compatibles, no són compatibles, no poden cobrar la pensió de jubilació i les prestacions que venien cobrant algunes de les prestacions que venien cobrant anteriorment. Hi ha una pèrdua econòmica. A banda també hi ha una pèrdua de xarxes socials, perquè les persones quan estan treballant tenen una font de persones al seu voltant que coneixen, es relacionen, i en canvi en el moment en què deixen de treballar perden aquesta possibilitat de conèixer gent, d'estar en contacte amb moltes persones. Y ahora vamos a hacer esto de conocer Barcelona, los miércoles. Hemos empezado el miércoles pasado. Para quedar has apuntado todo aquí donde queremos ir, para pasar a la familia, Parque Güell, Parque La Pegaso, bueno. El que ofereix el programa d'acompanyament especialitzat en el procés de transició a la jubilació és precisament el fet de donar eines perquè una vegada quan arribi el moment de poder-nos jubilar, la persona tingui aquests recursos i aquestes eines per poder tenir la jubilació que la persona desitja.
Hola, buenos días ustedes, ¿cómo está? Hola, señor Brian, ¿cómo está? Buenos días, ¿cómo está ustedes? Esto es la Reparatrap, el servicio móvil de autorreparación de pequeños electrodomésticos y aparatos electrónicos. Quina relació teniu amb en César? César es un usuario que ya lleva su tiempo viniendo a los talleres cada miércoles. I com et van proposar de fer aquesta activitat? Mira, perquè em va agradar molt i soc molt el tècnic aficionat, I m'agrada molt, per això va posar a reparar les coses, César es una persona muy independiente de todo, ya sabe lo que está haciendo, porque cuando él viene solo me viene a pedir herramientas. Y en ciertas ocasiones sí que necesita una ayuda, que oye, que esto, préstame, o ayúdame a agarrar esto, a soldar esto, cosas así, pero es muy independiente, él se desenvuelve solo. Vaig reparar un robot del Turmix i ara he reparat la sandwichera, la parrilla, totes classes d'aparells, Al momento de que ya esté jubilado, lo puede ayudar en que puede brindar los conocimientos que él tiene. Puede ir a un sitio a decir, ¿sabes qué? Mira, yo sé esto, y porque lo sabe. Entonces puede ayudar mucho ocupando su tiempo en ayudar a otras personas a hacer estas cosas de reparaciones, a personas que no saben. Él puede ayudar con sus conocimientos después de la jubilación. Afrontar les noves etapes de la vida és tot un repte. Fer-ho amb acompanyament i de forma inclusiva ho fa tot una mica més fàcil. Afrontar les noves etapes... Afrontar les noves etapes... Com era, José María? Estic una mica nerviosa. Espera, que digue-li que tregui el cap. Movete així, movete així. Tornem a casa, estem preparats per a... María. A fer aquest pas, que es lo que más me costaba. Me llamo Joaquín, tengo 26 años. Digo, pues 26. Me llamo Joaquín, tengo 56 años. Pues buenos días, ¿cómo está ustedes? Afrontar les noves etapes de la vida és tot un repte. Gràcies.